Bé, no podria començar d'altra manera que no fos felicitant el grup promotor, felicitant a Llibertat.cat, a Memòria contra la Tortura i a totes les persones que han participat en l'elaboració d'aquest documental. Un documental que parla d'uns fets que remunta 20 anys enrere. Jo personalment era menor d'edat, no arribava ni als 10 anys, i tot i així són uns fets que per l'esquerra independentista i pel conjunt del moviment són molt presents. Pensant-hi, moltes de les persones que ara militen a l'esquerra independentista tot just s'hi havien nascut l'any 92 i la immensa majoria d'elles tenen presents aquests fets. Això jo penso, i l'altra societat pensa que és importantíssim l'exercici de memòria històrica que s'està fent, l'exercici de recordar per no oblidar i perquè no es torni a repetir, i l'exercici també de fer present uns fets, de fer-ne una commemoració de les persones que els van patir, de la resistència que s'hi va realitzar fa 20 anys, és molt important. És tan important com el mateix fet de respondre al moment en què passen aquests fets. Sovint, com a esquerra independentista, donem resposta a la repressió, actuem davant de la repressió i un cop passat el temps doncs, seguim amb la nostra feina perquè en tenim molta, en tenim més de la que podem fer i seguim avançant. I no parlem o no som capaces de fer reconèixer també les petites victòries que anem aconseguint, com la sentència d'Estrasburg, o com aquest exercici de memòria històrica. Primerament, per tant, volia remarcar això. Pel que fa 20 anys respecte a l'actualitat, doncs fa 20 anys ja hi havia unes persones, i fa 30, que estaven denunciant que el que hi havia a l'estat espanyol no era una democràcia, que els països catalans no eren lliures i que les persones dels països catalans tampoc, que estàvem en una nova blanda, dictadura o com se li volgués dir, i eren qüestionats. Actualment ho seguim denunciant i potser som qüestionats, però no tant. Fa 20 anys es parlava d'independència i es deia que qui parlava d'independència eren 4 marginats. Ara tothom s'està apuntant, o una gran part dels partits, sindicats, etc., s'estan apuntant a la màxima o a la proposta aquesta independentista. Nosaltres ja hi érem fa 30 anys i seguim sent ara. Fa 20 anys, a la inauguració dels Jocs Olímpics, la Guàrdia Civil estripava banderes i requisava senyeres catalanes. A la Copa del Rei de fa unes setmanes, la Policia Nacional feia el mateix. Fa 20 anys hi va haver aquesta 60ena d'independentistes detinguts, molts d'ells torturats. Ara mateix tenim 99 vaguistes detinguts per defensar els drets col·lectius, per protestar per unes reformes laborals que estan deixant a la població en una situació indescriptible de precarietat i de pobresa, mentre s'estan enriquint i s'està recapitalitzant bancs. Per tant, nosaltres la visió que volem donar des d'Alerta és una visió de força, en el sentit que s'està fent un exercici de memòria històrica, que segueixen aquí moltes de les persones que fa 20 anys lluitaven i que per tant la repressió no va tenir cap més efecte que el de reforçar la seva lluita, i no només això, sinó que el de transmetre una sèrie de generacions joves que ens hem anat introduint i que hem anat passant a formar part de l'esquerra independentista, que aquest era el camí, que aquest és el camí que hem de seguir, i el fet que, malgrat la repressió segueixi, malgrat vagi evolucionant, potser les tortures no es facin tan evidents, tot i que hi siguin, com a mínim contra persones de l'esquerra independentista, el camí segueix avançant. Sobretot, també en l'àmbit antirepressiu, volem remarcar que des d'Alerta Solidària ens sentim hereus i orgullosos d'aquests comitès de solidaritat amb els patriotes catalans, que es van crear arran d'aquestes detencions, però que anteriorment ja funcionaven, i que per tant també volem remarcar la feina que vam fer i fer-los un homenatge i dir que per nosaltres és un referent. I també, no crec que m'equivoqui molt, si que des de l'esquerra independentista, des dels col·lectius actuals, des de la CUP, la CAGEI, Maulets, Endavant, l'MDT, el CPC, Alerta Solidària, ens sentim vinculats, com no pot ser d'una altra manera, a la història d'aquestes 60 independentistes detinguts, a aquest moviment que hi havia fa 20 anys, i ens en sentim hereus i seguirem fins a la victòria, que estem segurs que guanyarem, amb la flama que van començar aquestes persones. Finalment, no volia acabar sense tenir un record especial per en Rubén i l'Andreu. Són dues persones que ara mateix estan preses per la seva participació a la vaga general i són dues persones que ens recorden que, malgrat hagin passat 20 anys, segueix havent una repressió molt dura contra les persones que es mobilitzen i, malgrat no sigui la Guàrdia Civil, siguin els Mossos d'Esquadra, malgrat no sigui
en Garzón de torn, si no sigui en Felip Puig, seguim patint repressió i sens dubte seguirem lluitant.